L'atenció personalitzada a la nostra escola és una prioritat. Ens esforcem molt per arribar a tots i cadascun dels nostres alumnes. Entendre i atendre la diversitat és imprescindible. Llavors, el que fem és dissenyar itineraris d'aprenentatge personalitzats per a cada un d'ells, pensant sempre en les seves motivacions, els interessos i les capacitats. També fem codocències, que vol dir que tenim 2 professors a dintre l'aula, proposem tasques multinivell, fem també desdoblaments i fem també grups petits en els que donem suport a alguns alumnes que en algun moment determinat ho necessiten més. El nostre departament psicopedagògic i d'orientació acompanya i treballa colze a colze amb l'equip docent per anar regulant la intervenció. L'escola també disposa d'una unitat de suport intensiu per a l'escolarització inclusiva i aula d'acollida per a aquell alumnat que necessita suport lingüístic.